Ladú, entre Lannes e Pirineus Atlantics, que es veu oceana, pramo la marea que se fait sentir dinca saubussa e si slugava dinca perahurada. De tot temps, ladú, a Torri en basco, es estada utilitzada enta comunicar, a comerç, viatjar, pescar. Tots los burgs e vilatges, lo long de ladú, dos gaves reunits, o de la vidusa, qu'avent-los un port o cala extremament vitex. Ladú, enter Dax e Tarnós, és un environament excepcional, una vegetació luxuriante, candaus buscats e bartes colonitzades per nombroses espècies d'ausets. Aquests espais humits, que són estats mestrellats per homes coratjos, entajar créixer milloc, pívols e kiwi. Lo baixador, que és també viles e vilatges, de múltiples facetes entre cultura gascuna e basco. Au cor de las Lannes, entre Pignada, Ocean e Pirineus, Dax, que és la primera destinació termal de França. De tot temps, la riquesa de Dax, que està ligada a l'aigua, d'on la vila tira el seu nom. Quan arriben en 56 avant lo Crist, los romans que descobrin sus lo siti una ciutat lacustre capdau de la tribu Tarbeles. Las aigües humantes de l'estany, sus la qual era construïda, cos intrigué, que li veien lo nom de Aquae Tarbelicae, que significa las aigües dos Tarbeles. En gascon, lo nom de la vila que s'ortografia Dax, D-A-C-S, en fin, los bascos que li veien lo nom de Aquise. La ciutat que es troba a un cairehorc estratègic a la cruzada de dos camins romans importants que travessaven l'Aquitania. En barris d'una d'amor que xic de vestigis que estan erigits de cap a les anades 300 per protegir la vila. Dax, que és un centre històric de petites arrues pintoresques e maisons ancianes dos 17º, 18º e 19º segles, adornades de façades, de ventaus, elegantes e colorades. La catedral Nostra Dame, o Santa Maria, que està construïda sus les arroïnes de la catedral gòtica unida en 1646. Després l'època romana, los daquers que han hagut lo temps, segle après segle, de perfeccionar la sua utilització de la hanya termal de Dax, que han elaborat un medicament natural, lo peloide de Dax, a partir de produïts naturals locals. El peloide, que és composat de limon de ladú, d'aigua termal de Dax, e de divers composats biològics. Aquest engüent natural, a base de hanya, que solatja les dolors reumatismals e transmet a través la pell sus oligos elements. Fiertat simbeu de la vila, la Hund de la Nea deu son nom a una divinitat nordic de las aigues. Aperada també lo bany buren, que està construïda au 19º segle e dà cada llur 2.400.000 litres d'aigua a 64 degrees. L'aigua termal de Dax emergeix d'una haia formada al moment de l'erecció dels Pirineus, a la fin del secundari e al debut del terciari. L'aigua de la Hund cauta, que vien d'un long e pregun circuit sosterrani, on s'és caujada e cargada en oligoelements e en sals minerals au contact de les arroques caldes. Aquera aigua
protegida de las polucions de susfaci, que és microbiologicament nata. Autoscops, autour de la hun cauta, que es trobava al barri dos tripers e carnissers, las daunes, que serviven de l'aigua cauta de la hun, enta cosa los ueus o plumar la puraia. Després l'atge prehistoric, Dax ha constituït el punt de juntera de dues zones geogràfiques de mateixa llengua, més d'economies diferents, separades per lo fluvi Adú. Los romans hi ha un punt median de la via dos Antonins, entre l'Aquitania e la Gaula, e Pamplona e l'Espanya d'autra part. Aquest eix vertical que encontrava Dax la via horitzontal fluvial de l'Adú. En efecte, pendent fort de segles, l'Adú era pràcticament el solet eix comercial e el punt de Dax, el sol passatge entre travessar el fluvi. Dax, que és d'un pendent segles, vila punt, vila port, vila marquet e vila episcopal, comercial, administrativa e religiosa. L'encontre de dues regions econòmiques en un lloc de juntera protegit dotat d'un desbuc comercial cap a l'oest del fluvi ha de segur ballat naixença a un port bicefala. Au nord, costat Sablar, el port de Marencin, au sud, en face, costat Vila, el port de la Xalós. L'importància dels mercats que es mercada tot au long de l'història. A tercis, un estrany escarpament rocallós, haut d'un quinzenat de metres, cap a reix, dins un cut de fluvi. Au sum, una petita cavitat que és aperrada l'uell dos gahus. Tercis los banys, dat la su aigua clorurada sudica sulfurosa a 36 degrees, ha ballat loc du 14 segle enlà a una intensa activitat termal. L'Ull, affluent de l'Adú, que és tot d'autres cops una via d'aigua navigable sus 25 quilòmetres, din Caumolin d'Oro a Saugnac e Cambran. Saubus sur la rive dreta de l'Adú, que és un port fluvial de gran importància entre Bayonne e Dax. Sa populació que era composada als dos tres de gavarrers. Aquest vieil burg pintoresc que s'estira au long do fluvi dap sas maisons en peira de talla, qu'a una iglesia do 13 segle dedicada a Sant Jan lo Batista. L'Hostal Bellepeira, ancian castell dos Ducros de Bellepeira, és tu construït davant la reina de Saint Louis, que és contemporaneana de la Gleisa. A l'origine, que sembla que hagi servit de tour de guait. El punt que ha redigat el país d'Horta au Marancin, de Orist a Saubus després de 1892, que es debut a la generositat d'Eugénie de Jobert, qui darà 400.000 francs aur enta edificar magnific punt a 7 arques.
A Saubus e dins lo baixador, los aigats de la dua en hivern són a cops espectacularis d'ap aigades causades per hortes pluies e lo desneu. Los aigats que poden coincidir d'ap coeficients de marea eslevats que en augmenten l'efecte. Le village de Josse, qui est situé sur la rive droite de la Doue. Un fort de communes du Parsan, Josse, qui era a l'âge meiancè, une signoria qui dépendait de la perbustat de Dax. Dans la guerre de Cent Ans, Josse qui patiscut l'occupation anglaise. Le pont La Marquesa a religa Josse a Pei, qui est inaugurat en 1935. Tout au ras, le village de Saint-Jean de Marsac, qui est entournellat de paisatges vallonats, coberts de boscs huelluts, de prades et de pins maritimes. Sus aquera partida du fluvi, l'home que ha deixat traques com els enrocaments de la ribera o els piquetatges artificials creats per los bateliers, entà estretir el curs du fluvi, augmentar el tirant d'aigua e accelerar el corrent. Tots els ancians ports, autoscops tan vitecs que són desapareixuts, Port Nou, Port Carrera, Lubinport, tous privats de la seva raó d'existir quan s'acabó la navigació ligada al comerç fluvial. Uei d'amor són que Rasport, quartier de Saint-Estienne d'Horta. Entre a dues gaves, el país d'Horta, que és un caire urc natural, e un antic loc de passatge. La Batx dos Gaves, que de fort bona hora interessat los homes qui han deixat vestigis interessants, com que atesten les cerques heites dins els abrics prehistòrics de la Pena do Pastor. A sort de la veia, los vastes bastiments religiosos du monasteri Saint-Jean du XVII segle contienen una granja batelera que serviva d'enterpaus per les cereals e el foratge. Pujant a l'època romana, l'església Saint-Jean de Sordes que ha estat l'objecte de mantruns arremanellaments a diferents èpoques. Darrere l'altar, el sou du cor de l'església abacial, que és adornada d'un magnifique mosaica que podria estar datada du XI segle. Après haver patit d'importantes degradacions, caucasies per amor de l'humiditat, aquella decoració, basada sus motius i escenes de caça, és estada en partida restaurada. Notem que el siti és esmentat al Patrimoni Mundial de l'UNESCO després 1998 au títol dels Camins de Senyaques de Compostela. A Peira Urada, los gaves de Pau e d'Aulurun que es junten en tajar los gaves reunits. Loc de passatge, de marxants, de bateliers e de pelerins de senyaques, el burg de Peira Urada entregava costat d'Aspremunt que s'expandeix al XIV segle. A costat du castell de Montreal, qui data de 1570
El port du Sablot que est plan amenatjat en 1818. Peyrehorada, que era un gran centre de transit fluvial do vinho de Jurançon, lo bois dos Pirineus e la Sau de Salís de Bearn e transitaven en direcció de Bayona. A capçus de Peyrehorada, la bastida de Hastings, a la termière de las Lanes e dos Pirineus Atlântics, a un patrimoni excepcional, da plaçu Tour Porta, fortificada, e sas maisons e arcadas que dominaven lo Gaba. Entre 1302 e 1304, pendent la dominació anglesa, John of Hastings, senescau de Gascunha, que veié au burg lo son nom. Sus lo camin dos peregrins jacobites, l'abadia d'Artus, que estu fundada per munhos de l'abadia de la Casa Diu, dins Lugers, qui adopten la regla dos canonhos reguliers dos premontrés. Despús 1964, treballs de restauració que han permetut de dar una vera vita a l'abadia d'Artus, qui se dedica a l'estudi do patrimoni cultural e de las exposicions. Com d'autres vilatges do país d'Horta, Horta-Biela, que contient quauques traques arqueològiques qui daten de la prehistòria, e la tradició oral menta l'establiment d'un campament roman sus la roca qui borda la plana dos Gabes, on estu construït de la gleisa. Que dicen també que estu la sedència de la viscomtat d'Horta, a Horta-Biela. La proximitat do siti antic de Pardis que pot confortar una presència anciana sus Horta-Biela. Saint-Estienne Vorta, que és un bord tranquil, atormerat des un bucle de la Dou, dins la partida oest do país d'Horta, que és un territori on és instal·lat un dos darrers esclopers do Parsan, Claudi Labarta, feau a una tradició familiar despús 7 generacions e que perpetua un saber d'absons esclops hets da Pluberne com la perden embaixador. Le fond d'un sabot est relevé vers le haut parce que, je vous dis, les doigts pour marcher doivent être relevés. Si vous avez un sabot qui pique du nez, vous marchez très difficilement. Après, le pied en marchant s'écrase vers l'extérieur. C'est pour ça que le sabot doit être large. La simple appellation de l'âne, que és emplegada din cau 20 segle, t'a nomat port de l'âne. El port, que és desenvolupat a 5 km a capçus do bec do Gaba, sur la riba gaucha do fluvi, a l'empart dos vents sud-oest per los costalats de Santa Maria de Gossa. Qu'era d'autres cops un port forbitec e important de la Dou entre Dax e Bayona. Abans, la via romana, religant l'Escara a Bayona, utilitzava deja aquest passatge per Bac sus la Dou abans que el pont ne sigui construït. Au confluent dos Gabes reunits de la Dou, lo bec do Gaba o Hurgaba,
dap un castell a reconstruït en 1852 sus las arruïnes du castell du 18au segle, és un siti excepcionau qui es estapen en segles un haut loc de navigació e de la batellerie fluvial. Au debut du 20au segle, centenats d'embarcacions, com les galupes o gavarres a huns plat, regueiaven la du e sus afluents d'ab cargues de brai entà calfatar los bateus, l'Armagnac o la peira de Vidacha. Aquests bateus anaven ajudats per lo corrent, lo halatge, la xirga e lo vent. Les galupes que descargaven a Bayona e tornaven a Capsus acaminant produïts manufacturats o bitalla alimentari. L'un temps, lo port de Bayona, que és lo desbuc de mercancies, vienen de Saint-Sever e de Dax. El tràfic fluvial és maximum de cap a 1900 d'ab 300.000 tonelades, més que cap brutalment après, promou de la concurrència del transport per lo trin e los camions. Què d'amor d'aquest patrimoni fluvial? Espaves tot au long de la du, pràcticament invisibles debaix la vegetació. Mantins obradors de construcció existiven tot au long de la du, d'ab carpenters de marina e los calfats. Au port de Bern a Urt, que comptaven 3 obradors de construcció, los de Henrik Mayra, Nicole Pelot e Theodor Aristoi. A Santa Maria de Gossa, que hi havia los obradors Leon Daure e Anglet Blampignon, los obradors de la Vinyassa, un estu construïda per George la Vinyassa en 1956, la darrera galupa batiada lo Guixadú. L'ouverture directe de la du sus l'ocean permet aos migrators la repullada du flumi, de façon a se tornar a produir o deixar la lor crescença dins los curs d'aigua. La garrada dos grands migrators, que es una pràctica seculari sus la du. Després Colbert, lo sistema de l'inscripció maritima que permetteva als arriberans de beneficiar en escambi de la lor disponibilitat dins la marina reial d'un dret de pesca. Uei, los pescadors professionals de la du, que són tous temes inscrits marítimes. La pesca professional en forta baixa que és tous temes acordada als migrators com l'anguela, lo culac, lo salmon e la lempreda. Fort gran demanda que existeix per so qui és la petita anguela o bibola.
aquella pesca que es devana de nuit entre decembre e febrer. Le bibola que es venuda en España usa sul mercat chinés, mas aquella pesca que es tu lucrativa ne rapporta pa meiera de moneda. Din ca 1868 que pescaven sus busgavas da plubar o hialat ao briu do corrent. La pesca au cabestan, qui era plaçat sulla riba, che permetteva de pescar gràcies a un hialat qui haseva un gran bucle, mantenuto per 3 homes sul corallin e un au sulla riba. Lo hialat plen de peix presunes che remiat a terra da un tourniquet, aquella pesca che stau proibida en 1920. Las pescaderías que permetevan de agarrar salmón e culac, que son estadas una riqueza maya de la du. Lo darrer siti que es estat exploitat a Hurgaba, facia au bec d'Ugaba din ca 1964. Sus la du o afluents, la pesca amateur que es practicada de modo meio sportiva e que si pot agarrar carpas que pesen 20 kilos, e pesca un torna mutar o peixe a laiga. Sul ladu, lo bateu utilisat en la pesca que es lo corallin, de feble capacitat de carga, més aisit a manobrar da palots o corallins. L'associación Los Escumaires Talasta de Bayona, que es uns darrers obradors qui he corallins moderns da bois melauiers, que són utilisats per la navigació de l'Ese o la pesca amateur. D'autres cops utilitzat, més ara completament desaparegut, lo chalan bateu puntut aus dus caps. N'aveva pas mai de 9 metres de longitud. Utilitzat per carques modestes o per portamunda, que era sustot utilitzat per la pesca au salmon e au culac, que era manobrat au palot o a l'aviron o d'ap ubele. Santa Maria de Gos, situat en un itinerari dos pelerins de Senyaques, que hauria estat creat per monjos benedictans. La terminació en os o s, que és habitual en el sud-oest. Dos senyors biodos
Angres, Seires, e volere dire, du temps dos Tarbelles, une maine agricole. Sainte Marie, que és de quelques vilatges vesins, l'obrès de la blonde d'Aquitania, qui permet la production du carne de qualitat. A la fin d'agost, cada annada, que és organitzat un comissi agricole de blondes, haut en Culús. A Horas de Sainte Marie, Saint-Laurens de Gosse, que és un petit vilatge du canton de Saint-Martin de Senyans. Le vilatge que comprèn dues zones geogràfiques distintes, lo Sequer, la partida du Haut, on se troba lo vilatge, e las Bartes, partides baixes, proches de la Du. Sur la rive gauche, en país xarnego, lo vilatge de Cama, que est fundat au milieu do 12è segle. La sua economia est ligada a la vidusa qui va au cor dos boscs de las Arballes, a Chivau entre Sula e Baixa Navarra. En efecte, la marea pujant los curs de la Vedusa, dap son port a la cala bien empeirada, avui importanta activitat de batelleria. El port, que sembla també, havia estat un cut reservat als cagots, aquella populació marginalitzada, que era suspectada de transmetre la lepra. De cap a 1850, el vilatge de Cama, que es vira de cap a l'artisanat de la cadiera. Avui encara, els artisans cadieres que continuen un saber en treballant per el món sencer. Cap d'ull de canton, el burg de Bidache s'és desenvolupat sus una cresta entre Vidusa e Lihori. Mestrellant la Vidusa de les sus ruïnes majestuoses, el castell de Gramunt, que és edificat entre 1274 e 1329. Incendiat en 1523 per les tropes del Princi d'Orange, Charles de Gramunt, que entreprèn importants treballs de reconstrucció des la primera meitat del XVI segle. El rei Charles IX e Caterina de Médicis, que enamoren al castell en 1565. A l'ocasió de negociacions preliminaris al Tractat dels Pirineus, el cardenal de Mazarin i d'amor en juny 1659. Tornat votat a huec a la Revolució Francesa, el castell que es arruïna. Avui, un ambiciós projecte de restauració de l'ensemble que és aviat. Dominat per l'Església Sant Jacques el Major, un Vicenç de Paul recebut en 1596 los hores minor. El burg de Bidache, que ha un patrimoni arquitectural excepcional, dap maisons dins la rua principal, construïdes en calcari blanc de Bidache, qui va de la fin del XVI au XIX segle. En devarant de cap al port, el cemiteri israelita rappera que la comunitat que beneficiava del dret d'asil au milieu de la soberania de Bidache.
L'activitat principal de Bidache, qu'est l'extracció de la peira au penent dels costalats, la peira que emprontava la via fluvial en direcció dels diferents obradors de construcció. Els viells bidachots que es rapperen l'Eclair, aquest petit bateu a vapor e a hélice d'ab cheminées rebatables qui asu lo transport dels passatgers din Caballuna los jours de mercat de 1893 a 1947. Après la guerra, qu'estu crumpat per Monsieur la Barrera, armatu e meste peirè a guix, e pendent anades, qu'an vist enquera nus de bateu, remorcant trahins de vaixets cargats de peires entre Guixa, Baiuna e Bucau. Au pè do tuc de Miremunt, lo vilatge de Bardós, dab son castell de Salla, qui puia au 17au segle e sas numerosos maisons do 18au, que són un testimoni d'un rit passat dab 7 molins sus lo territori de la comuna. Construït a l'extremitat du crest a Roca Suda, les arruïnes do castell de Guixa que dominen la Vilusa. Au pè do castell, lo petit port, uei restaurat, comptava d'autres cops, mantrues aubèries e una intensa activitat batalera. Qu'es au debut do 13au segle, après une guerre perdue contre los castillans, que lo reiaume de Navarra estu cassat de las costes maritimes e perdu son accès a la Mar Grana. D'aren la ligazón da Pladou e Baiuna que devinu essenciau. L'accès que s'hasu per la Joyeuse, cap a l'Atlantic, e lo rei Louis X, dit lo Hutin, rei de Navarra e après de França, que fundè en 1312 una nava bastida de Clarença, la Bastida de Clarença. Les bastides qu'han un plan arquitectural bien particulier et segueixen un traçat régulier. A l'entorn de l'eix central de l'ancien port dinca la Gleisa, los bastits e casau que són construïts en perpendiculari e qu'han tots la mateixa direcció. A rues e carrerots transversaus vienen ocupar aquests esclets d'habitacions a angle dret, la rumage que s'obreix és un espaci més larg. Au pè de la Gleisa, nusta dauna de l'Assumpción, construïda en 1315, lo segrat israelita, que rappera que la Bastida de Clarença, car quoiè a la debut do 17au segle, iediu sefarades qui hueien l'Inquisició d'Espanya e do Portugal. Per so que és de l'origine do mot, Urt, que hi ha diferents teories. La més interessanta diz que Urt viene do basco aurti o aurti, que ha un rapport amb l'aigua. Urt, probablement basco a l'origine, que ha meitar un isclet gascon en País Basco, d'ab Guixa, Cama e Sames. Lo fluvi n'a pas empaixat los escambis dos rius entre les dues ribes e la travessada sus l'aigua que existait dinca au 19au segle. A la cala de Purganier arribava lo bac de Pitres,
abans que ne sia establit lo punt sul ladu e després vera pausa que he atravessat bestis e jens. Tutun, quan lo famós bac è devenu un problema en raison de las condicions de seguretat impausades per l'autoritat maritima, que calò estudiar la possibilitat de construir un punt pramo la junter entre las Lanes e lo País Basco que era indispensable, d'una part entà l'economia e d'altra part entà la gara d'Urt, recentemente oberte al traffic. Lo cost che sto estimata a 260.000 francs. Lo punt sul ladu che sto inaugurat en 1846 per la societat Eiffel. Achibau entre Lanes e Pirineus Atlantics, l'isla de Berens, que és una de les darreres isles de l'Adu, que s'hi encara habitada. Sur la riba dreta de l'Adu, el vilatge de Sant Bertomiu, que era abans la revolució de 1749, un annexe de la parròquia de Sant Andreu de Senyans e que faceva partida de la baronia de Gossa. A la revolució, la parròquia que devinù una comuna batia de Montpaludar, que faceva partida del cantó de Sant Esperit, uei barri de Baiuna. En 1735, la comuna que torna a prendre son nom cristian de Sant Bertomiu. La glesa, d'après son punt de vista imprenedor, que està construïda entre 1848 i 1877 per rics propietaris. Saint-Martin que és el capdui dels Senyans després de 1857. Pendent la Revolució, el castell que és devinut la maison montagnarda i el vilatge Muntanya des Senyans. Faisonades per les aigues mil·lenaris de l'Adu, les Bartes, mitat taiga, mitat terra, representen un demiei original de fort grande riquesa. L'identitat sociocultural de las Bartes que es heita també de tradicions de caça e de pesca, dins aquelles pràctiques que mentaram la famosa caça a la cabala. Las Bartes, que són l'obra dels homes que comencen a Pontons sus Adu, e que van din Caballuna. Una polarizació que a Buloc, fin des 17 debut des 18 da plaiuda dos holandès que eren en relació comercial da plu port de Baiuna. Lo drenatge que s'ha
gràcies a un hialat d'aidaguets, de barrats e d'esteis, lo tot religat a baneres qui es barren a la pujada de les aigues e se tornen a obrir a la reflux gràcies a trompes sensibles a la pressió. L'obratge està acabat per paixeres que permeten los camins de halatge de la batelleria aturiana. Uei, se granes estenudes que són espleitades en la producció de mill, pivols e després les anades des de 420 per lo kiwi, d'autres que damoren colonitzades per una vegetació típica de les zones humides e biotopes, ideals entre els camalungs, e les escasses tortugues d'estany d'Europa. En País Basco, face a l'illa de Broc, el vilatge d'Ircuit, fundat en 1114, que domina la vall de la Du. Vilatge que avait un port uei desaparegut en bordura de l'Ardanavi. La Unça, que és un parroqui du labor implantada sur los primers costalats bordant la Du. Entre 1150 e 1179, l'abadia de la Unça, que és dada aos canonges Premontré per Bertran, visconte du labor. L'implantació que correspon a una voluntat d'evangelizació e de penetració cap a l'oest dins el País Basco. A Muguerra, l'església parroquial de Sant Jan Bautista, edificada au miei du burg, domina maisons d'estil labordin, de façades en pans de bois, datant du 17 e 18 segles. La Cruz de Muguerra, que és edificada au som du serra e ofereix un larg panorama sus la Du e la vila de Bayonne. L'obelisc, que és construït en 1917 en l'au du mariscal Soult, qui pendent les guerres napoleonianes entre 1813 e 1814 anè contra l'avançada de les tropes coalitzades, guidades per Arthur Wellington. Que és au baix du vilatge, que es troba el quartier du Port, qui és un endret freqüentat per los bateliers. A l'Atge Mellancé, Bayonne que era la capitale dos viscontes du labor. A la fin du setau, a la debut du XII, los reis d'Angleterra, ducs d'Aquitania, li dan una certa autonomia. L'ancian Lapordum,
que coneix la dominació anglesa, puis se desenvolupa en una ciutat episcopal, militari e navau francesa, els francesos que tornen a reprendre la vila en 1451. Dominada per la catedral Santa Maria, d'estil gòtic, construïda entre el mitan del XIII e acabada al XVI, e cintada per los barris de Vauban, Bayona que ha desenvolupat entre el XII e el XIV segle un port marítim e fluvial entre Adur e Niva, aperada la Gran Mar. El barri Saint-Esperit constituïva d'autres cops una comuna autònoma aperada Saint-Esperit, les Bayona, restacada a l'arrondiment de Dax e que estuvo integrat a Bayona en 1857. Els primers ocupants, que són els monjos de l'Orde Hospitaler de Sant-Esperit, qui obren un hospici sur els camins de Sant Jacques de Compostela, que és també el lloc on s'acasen els jedius sefarades portuguès, qui huyen l'Inquisició au XVI, mi han d'apetx l'art de el xocolat. Puis, la reputació que trapassé les termieres de la vila e del país de Ron, més que a Bayona que apareix en 1870, la primera màquina a vapor per el xocolat. Dins el XVI segle, Bayona que era famat per la construcció e el calfatatge dels navius de haute mar. Oui, el port de Bayona que s'expandeix sus 4 comunes de l'estuari, Bayona, Anglet, Bucau, dels Pirineus Atlàntics, e Tarnós, dins les Lanes. Amb un tràfic que va au-delà de 4 milions de tones, Bayona que es plaça dans le top 10 dels ports francesos. Anglet, que tira el cognom du latin angulus, qui vol dir terra en forma de cut, d'angle, signalada per primer cop com parròquia en 1050. A plus que esmentada Angles en 1148. En aquest temps, la vila que s'aparentava a un vast territori, semiat de lacs, clots, bartes i pinyadars. L'activitat de la comuna, poblada de metellers, vinyaires, buès, de lauradors, muliers i buscaters, que eren en aquest temps especialment agrícola. En raison de les divagacions de l'Adou entre Capberton i Bucau Viell, el comerç bayonès que flaqueia al XVI segle. Els treballs d'un obrador lligant, miat per l'enginyaire Louis de Foix, del desviament de l'Adou, que durant de 1570 a 1578. Un navet canau, o Bucau Nau, que es deveva d'estar entretenut. Els buscaters d'Anglet, que avun la carca e la protecció del pinyadar, destinat a retiene e fixar els sables que miassaven l'Adou.
au 18 segle, les divagacions de l'Adú, l'ensablament du Bucau, que necessiten naveig treballs. Una peixera cledada, reemplaçada per lletades en peira, n'estupa la solució a la barra, andada que es formava l'embocadura i que haseva l'accés al canal impossible per temps de trangades o de grans barallats. En 1568, el trossuat barri de Tarnós, que pren el nom de Bucau Nou, ha pres el desviament de l'Adú. En gascon, el Bucau, que és la buca, el desbocader. D'après el desviament de 1578, el navet siti de l'embocadura de l'Adú, l'exutori actual, que s'és d'un aperat el Bucau Nou e l'Ancian, situat a 30 km més al nord sur la costa landesa, que és devenut Bucau Viei. Mes el territori de Bucau, contrarament a les previsions inicials, n'és pas estat estenut le long de l'Adú dins l'ocean, que es troba a 3 km d'aquí. La riba dreta de Bucau, que es situa donc a Tarnós. Quedamos donc du canal ancestral, du port, o cala de Bucau, on s'estacaven els pilots utilitzats per el franquiment de la barra. En 1857, Bucau, barri de Tarnós, devenu una comuna independente que és destacada a les Baixes Pirineus. En 1820, d'après l'impulsió de Claudius Magnin et la companyia dels Sorneus, Fargues e Aceries de la Marina e dos camins de He, que estiu anunciada l'implantació de ce que anava de bien l'usina Las Hargues de l'Adú. El 25 de maio de 1823, l'allumatge del primer horneu que Buloc en la vera usina siderúrgica. L'instal·lació de Las Hargues de l'Adú augmenté considerablement l'activitat du port e inducí numeroses peleies socials que marquen l'història du Bucau e de Tarnós. En 1965, els horneus de les Hargues de l'Adú que s'estupen a bon e per tots temps. L'Adú, gascun en slamna, que encontra la Gran Mà, ha pres un corrido de 70 km entre Dax e Bucau.